Clara Aulines, triatleta de l'Alcatoa. Clara, hola, bona tarda. Molt bona tarda. Què et sembla el tot esport? És pregunta obligada. Quan arribeu aquí a aquesta cadira, què us sembla tot plegat, aquest tot esport? La veritat, jo l'any passat no vaig estar aquí i em sembla tot un espectacle, molt d'ambient, sobretot veig moltes nenes i estic molt contenta. Què et sembla que tinguin l'oportunitat, perquè nosaltres de petites aquesta oportunitat no la vam tenir, per conèixer diferents esports, perquè sí, el bàsquet, el futbol, són esports que coneixes, però aquí tens l'oportunitat de conèixer molts esports. Sí, crec que és molt necessari. Al final hi ha uns esports que són els més famosos, els que tots coneixem, els que fem més al col·le, però hi ha esports minoritaris, com per exemple ho és el triatló, que a l'escola moltes vegades ni se'n parla. Llavors, que hi hagi una fira que es doni visibilitat a aquests esports més minoritaris i que les noies ho puguin practicar, puguin provar-ho i conèixer altres noies que ho estan fent ara, penso que és molt important i que ens ajuda a totes i que de segur que d'aquí a un futur això es notarà. Exacte, la importància de crear referents femenins. Potser alguna nena et veu aquests dies i diu, doncs jo vull ser com la Clara. Com vas començar tu en el món del triatló? Perquè una mica per tradició familiar, no? El teu pare et va empènyer una miqueta. Bueno, a casa l'esport sempre ha estat molt important i el meu pare sí que feia triatló. Quan jo era petita jo el veia, el meu pare competia, veia el meu pare fent triatló, però jo feia natació, feia bàsquet, jo vaig provar molts esports i al final el que més em va agradar, vaig acabar només fent natació i de la natació vaig dir, bueno, de petita també havia corregut, havia anat en bici i dic, per què no provo el triatló? I em va agradar. Perquè són aquests els tres esports que formen part del triatló, la natació, l'atletisme i la bicicleta. Jo sempre havia fet els tres esports una mica per separat, en bici sortia així més esporàdicament amb el meu pare per passar-m'ho bé i llavors vaig dir, per què no provo un triatló tot junt? Que s'ha de tenir per ser triatleta, perquè és el que diem, s'han de combinar tres esports, és a dir, que s'ha de tenir unes qualitats per ser bo en tots tres esports. Bueno, el que s'ha de tenir principalment, i quan ets jove, són ganes d'equivocar-te, de practicar, d'aprendre nous esports, i un cop tens això, tot és anar entrenant, passar-s'ho bé, i jo el que penso és que si t'ho passes bé, arribaràs a dominar l'esport, arribaràs on tu vulguis. Lo important és gaudir-ho. Són tres esports que a priori no tenen res a veure l'un amb l'altre. Què s'ha d'entrenar perquè pugui ser un bon triatlet? És a dir, com fas la distribució d'hores? Dediques unes hores a l'esport que potser et va més malament? O com ho fas? Com ho distribueixes tot plegat? Bueno, sí, és molt difícil trobar l'equilibri perquè a vegades et passa que dius, estic super en forma corrent, però en canvi nedant no em trobo. Llavors és molt difícil trobar l'equilibri entre els tres esports i suposo que és la gràcia del triatló, no ser el millor corrent, sinó ser el més regular en els tres esports. Llavors, el que vol més constància sempre és la natació. Llavors intento de nedar 5 cops a la setmana, i l'altre ho vaig combinant. 3-4 de córrer, 3-4 de bici, però sí, són entrenos. I quantes hores són més o menys a la setmana? Unes 20, entre el gimnàs i tot l'altre, 15-20 hores diàries. 15-20 hores diàries per tenir una competició cada quan? Quan és el calendari d'un triatleta, més o menys? El triatló, al ser un esport que has de nedar, és un esport d'estiu. A l'hivern no podem fer triatló perquè fa fred. Llavors, la temporada de triatló sol començar cap al març, ja nedar amb neoprè o així, que encara fa fresca, però les competicions importants són o al juny o ja al setembre. A l'agost no hi ha cap competició, llavors tens com dos parts de temporades. El que va bé als triatletes és fer els duatlons també per començar a agafar la forma. Nosaltres fem el duatló com a pretemporada, que el duatló, pels qui no ho sapigueu, és el triatló però sense la natació. I això ens ajuda una mica a estar en forma i no estar tot l'hivern parats. Sent tres esports diferents, evidentment hi ha d'haver-hi algun que se't dona més bé o que t'agrada més. En el teu cas, Clara, quin és? A mi el que m'agrada més és la natació, però segurament perquè vinc de la natació i ho he fet tota la vida. De fet, és el que quan paro és el que trobo més a faltar. Per mi la natació és pau, m'ho passo molt bé nedant, tot i que la bici també és molt divertit perquè la bici et permet anar a llocs, a conèixer nous terrenys, nous territoris, nous espais, i jo crec que l'únic que t'ho permet és la bici, i la bici és potser l'esport més social. Ens comentaves que són moltes hores d'entrenament, un calendari complicat, sobretot de cara a l'estiu amb les competicions. És fàcil de compaginar-ho amb feina o estudis o amb el que hagis de fer? Bueno, fàcil no és, però és compaginable. De fet, jo he compaginat estudiant dret, he estudiat dret, he estat 4 anys estudiant la carrera,
i estic contenta perquè m'he tret la carrera any a any, no l'he plaçat, i ara ja estic fent el màster. Sí que és difícil, però jo crec que és factible. Al final no entrenes totes les hores del dia i les hores que estan a classe et serveixen de descans. O sigui, estàs pensant, estàs actiu, però no estàs fent servir ni els braços ni les cames. Llavors, compaginable és. Una mica cansat, però bueno. Sí, Déu-n'hi-do, perquè tantes hores i haver d'estudiar una carrera com dret, Déu-n'hi-do. Com veus la salut del triatló a nivell de Catalunya? Home, jo la veig bé. Veig que cada cop pugen més nens, més nenes, il·lusionats. Jo crec que bé. A més, vam tenir fa poc una cita important aquí a Barcelona, per tant, són importants aquestes cites, que hi hagi mundials europeus, perquè també ajuden a que hi hagi molta gent que conegui l'esport. Clar, clar. I al final el triatló, sent un esport que engloba 3 esports, deixa les portes obertes a molts esportistes, ja siguin bé nedadors, excorredors, gent que li agrada la bicicleta. Jo crec que té un focus més gran de treure gent, a l'englobar 3 esports tens més gent a portar l'esport. Dèiem que té bona salut el triatló, per sort, a Catalunya. Tenim alguns referents com l'Anna Godoy o el César Godoy, però a nivell internacional molts referents i sobretot homes, no podríem dir, perquè tenim els germans Alistair, tenim el Gómez Noya, tenim el Ranya. És a dir, que sempre hi ha hagut tradició de referents tant a nivell estatal com a nivell internacional potents, gent que han estat a dalt de tot. Sí, sí, això és veritat, però aquí, a Catalunya, a Espanya, tenim molta tradició de triatletes. Sí que és veritat que fa uns anys eren més els homes qui destacaven, però ara tenim a triatletes noies molt importants. Ara hi ha la Míriam Casillas, que està classificada pels Jocs, la Noelia Juan, que ho està fent molt bé aquesta temporada, i aquí a Catalunya també som unes quantes triatletes que ho estem fent bé. Llavors jo crec que està molt bé perquè es vagi potenciar l'esport, perquè altres noies ens vagin veient, vagin seguint, vagin sumant i vegin que el triatló també és un esport femení, que es pot arribar lluny amb el triatló i que jo les animo que comencin, que ho provin i que s'ho passin bé. Sí, perquè ara tu deies, us van veient, teniu una miqueta la tasca d'anar obrint camí, d'anar fent que les noies entrin en el món del triatló. Ja ho diem que n'hi ha, per sort, de noies triatletes, però aquesta responsabilitat, sou conscients una miqueta d'anar obrint camí, d'anar planant les coses per les generacions que vindran en un futur? Sí, i jo crec que és important que intentem totes de ser-ne conscient, i abans de nosaltres n'hi havia d'altres que encara ho van tenir més difícil que nosaltres. Llavors sempre s'ha d'agrair el que venia abans i tu intentar de portar un granet de sorra perquè també ho tingui més fàcil i cada cop sigui més visible, més fàcil per totes. Ara tu has tret la paraula clau fa un moment, Jocs Olímpics. Suposo que és el somni arribar als Jocs Olímpics quan un esport, el que practiques, és olímpic. És fàcil, és assumible poder arribar a uns Jocs Olímpics sent triatleta? Assumible, és assumible, vol molta feina, molt treball, molts anys. Falta que hi arribis i que tinguis les ganes de dedicar tot aquest temps i tot aquest sacrifici. Possible és, difícil també. Expliquem que la temporada passada, el 2023, que ja ens queda enrere, va ser un bon any per tu. Vas ser campiona d'Espanya sub-23 i campiona absoluta de Catalunya. Quin balanç fas d'aquesta temporada? Doncs jo faig un balanç molt positiu. Cada temporada crec que vaig fent un passet més i això em motiva a seguir entrenant, a seguir competint amb ganes, il·lusió. Jo crec que és un balanç positiu. Vaig quedar campiona d'Espanya sub-23, però vaig quedar cinquena absoluta. Llavors, amb algunes altres competicions també així importants he fet bons resultats i em motiva més que res perquè veig que la feina que faig m'està servint, m'està ajudant, estic millorant i crec que puc seguir millorant, així que a seguir entrenant. Quan és una competició molt llarga el triatló, que evidentment hi ha fases en què vas veient que és complicat remuntar, és a dir, que et trobes en moltes situacions perquè són moltes hores una cursa de triatló. A nivell mental, quina gestió es fa del temps? Com ho gestioneu tot plegat? Perquè, clar, venen moments complicats i potser tu t'adones que la prova que ve al final és la que a tu se't dona més bé. Tot això en sou conscients al llarg de la cursa, al llarg de totes aquestes hores? Sí, per fer triatló el que has de tenir són les idees clares, però no massa clares, perquè tu et pots imaginar una cursa que anirà així i de cop, en un moment, tens una mala natació i tot es capgira i tot el que tu t'havies imaginat, tot el que tu havies planificat ja no ho pots dur a terme.
Llavors, el que has de fer és estar preparat per tot. Estar preparat per tot i ser capaç de pensar en cada moment, llegir la cursa. I jo el que faig és separar-ho amb els 3 segments. O sigui, no penso en el que vindrà, sinó, vale, ara estàs nedant, doncs nedes. I després ja veus on estàs i quin és el paper que has de fer a la bici. Si t'has de quedar allà o si, com que has nedat malament, has d'intentar anar cap endavant. Llavors és llegir tram a tram on estàs i on vols anar i què creus que és el que pots fer o si és millor esperar o si és ara el moment. Llavors has de tenir una capacitat de llegir molt la cursa i això només s'aprèn competint. Llavors la importància que no només amb un entreno pots aprendre aquestes coses, és important competir i per això també va bé que aquí a Catalunya hi hagin competicions, que es facin triatlons, que cada cop costa potser una mica més organitzar aquestes proves, però són molt importants perquè és la manera d'agafar experiència, d'aprendre a competir, d'aprendre a llegir les curses, que és tan important en el nostre esport. Clar, tu dius, vaig marcant-me com a objectius després de cada un dels esports. També vas tenint referència de la resta de rivals o tu ets de les que prefereixes competir i ser tu la que vas fent sense fixar-te en la resta de rivals? O és important tenir referència a les rivals? És molt important perquè al ser 3 esports no tothom és igual de regular amb els 3 esports. Llavors has de conèixer bé qui són les teves contrincants, saber què se'ls dona bé perquè potser tu ara estàs davant de tot però saps que toca córrer i n'hi ha una que corre molt més ràpid que tu. Llavors com més lluny la tinguis millor. Llavors has de ser molt conscient de tot. Per això és molt important llegir la prova. Que suposo que també, després d'anys de competició, ja us aneu coneixent una miqueta totes, tant a nivell de Catalunya, com a nivell estatal, com a nivell internacional. Sí, ens anem coneixent totes, però també és això, vull dir, al final cadascú fa la seva feina a casa, entrena, cadascú entrena per ser millor, tampoc pots dependre de les teves contrincants. Al final tu has d'intentar de fer la teva millor prova, tenir-ho tot en compte i ser intel·ligent, però hi ha un moment que hi ha coses que no pots controlar. I Clara, si no ho tenim mal entès, també has format part del Campionat del Món d'Aquatló? Sí, això ja fa molts anys, ja, quan era jove, era júnior, i de fet encara no feia triatló, va ser el que em va fer el pas per passar al triatló. Jo feia natació i vaig anar a provar el Campionat d'Espanya d'Aquatló i com que feia natació i se'm donava bé nedar i córrer no se'm donava malament, crec que vaig quedar subcampiona i això em va donar la plaça per anar al Mundial d'Aquatló. I vaig anar a provar-ho i també em va anar bastant bé, em va agradar molt i a partir d'aquí vaig dir, bueno, doncs potser vaig cap al triatló. Perquè expliquem per la gent que no ho sap, en què consisteix l'Aquatló? L'Aquatló és una modalitat del triatló, com ho és el duatló, però en comptes de nedar, anar en bici i córrer, el que fas és nedar i córrer. Doncs molt bé, Clara, moltíssimes gràcies per haver-nos explicat tant sobre el món del triatló, que tinguis moltíssima sort i ojalà es compleixi el somni de poder ser olímpica. Que vagi molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies.